Majestades, autoritats, president i patrons de la Fundació, premiats, amigues i amics. Torno a Catalunya amb l'alegria de compartir una vegada més amb tots vosaltres un dia molt important on es reconeixen la força, el talent, l'esforç i el compromís de les nostres 5 premiades d'aquest any. La nostra Fundació acompanya i recolza aquestes generacions de joves que estan contribuint a la transformació educativa, cultural i econòmica de la societat i que són un exemple en el seu entorn i més enllà. Els temps que vivim són exigents, no només per la pandèmia que hem patit i que ha causat tant dolor, també per esdeveniments terribles com la guerra a Ucraïna, que continua generant destrucció i incertesa i que ha pres els projectes i les il·lusions de molts joves. La seva situació és devastadora. En moments tan difícils com aquests, penso en les noies i els nois de la nostra edat que han pogut perdre l'esperança en un futur millor i que no poden accedir a oportunitats com les que des d'aquí impulsa la Fundació Princesa de Girona.